Bé, ja hem arribat a la cabanya de l'Arbre. Estem en Vizcaya, al nord de Vitoria, i així, com vegeu, tenim una indicació que es pot llegir, que és el pàrquing de... Oh, això és la nostra cabanya. Ahí tenim el cotxe, tenim un lloc per a deixar el cotxe, hem descarregat i hem seguit el senderet a mà esquerra i ens hem dirigit a la cabanya. Ara mateix us vaig a guiar cap al que és la nostra cabanya, on m'espera la Lisa. La Lisa ja fa una estona que ha pujat i, com podeu veure, ja està allà dalt. I això és la nostra cabanya, està enmig del bosc i, com vegeu, n'hi ha 4 arbres que mos fan de pilars. 4 pins, concretament. I tenim una escala de caragol. El que he fet és, i el que faran els de la cabanya, és mitjançant un sistema de polea. Què passarà? Que posarem els aliments a casa. Des de xuni, sopar i demés. Ara us anem a ensenyar aquest sistema. Ara, per exemple, hem arribat en el cotxe i, per no pujar carregats, hem deixat ahir les motxilles i la cistella, el kit de supervivència. Val, ja està enganxat i ara Elisa ho pujarà cap a dalt. Se ho clavarà dins de casa i així farem amb el desditxuni i amb el sopar. És a dir, primer esta nit soparem, tenim un menú especial que hem contratat, soparem i mos pujaran tot el menjar per aquest sistema. Com vegeu, així n'hi ha una porteta que obrim i ja passem a la zona de la casa. La porta té una clau que anem a tancar, anem a rodar, per a evitar que no vinguen els ossos, ni els llops, ni ningú que no estigui convidat. Bueno, disculpeu per esta gravació així un poquet tortuosa. Aquestes són les vistes. Així tenim a la Lisa, que ha replegat ja tot les motxilles. Anem a ensenyar el que n'hi ha a la cistella. I... que el que ens ha ficat en la cistella, val. Així, així. No? I després ensenyarem la casa. Així tenim una tauleta. Tenim... Un parell de llibres que m'ha agarrat d'allí, que m'han paregut interessants per a llegir un ratet. Els mapes per a vindre i algunes coses d'interès. Indicacions... Encenedor... sí, per la xumenera, que tenim una xumenera i necessitem este encenedor. Ens han dit que per la nit pot arribar a fer 7 graus a l'agost. I per això la xumenera pot ser interessant. Un parell de frontals per a... I això per obrir les cerveses que mos han ficat ahí. I un catalejo. Catalejo per veure animals, perquè us vaig ensenyar un poc les vistes que tenim des d'ací a la cabanya. Aquesta seria una part. Com vegeu, estem enmig del bosc. I aquesta seria una altra part. Vaig caminant. Bueno, així tenim un lloc per a seure i xerrar. I així estem en l'altra part. Distints tipus d'arbres molt grandots. Bueno, i així ja a mà dreta és l'entrada de la casa. Veus tot el bosc. I així tenim la casa, la porteta. El que trobem és una tauleta. Ens han preparat ahir un kit de benvinguda. Falta la botella d'aigua? La clavat de la nevera. Ah, que n'hi ha nevera. I tenim així el llit on anem a dormir, que és redonet. Així tenim les cadiretes, la xumenera, esta d'ací. Tenim, com vegeu, una decoració interessant. Així tenim
un llavoret, una pica, en uns sabons, la visibilitat per la finestra, i això és una dutxa. Una dutxa que fa com una espiral, que accedim, i ahí tenim el telèfon de la dutxa per a dutxar-nos. Dins de la cabanyeta, està tot pensat. I així fora, el vàter és xicotet i és un vàter sec. No té aigua, simplement funciona amb serrín. Fiques serrín i se llança com a abono a la zona del camp. I ahí en el vàter tenim també, fixeu-vos, esta finestreta. Bye bye.